Mireu, anem a repassar una miqueta el que hem fet amb el Drive. Primer anàvem al correu electrònic, anàvem a les aplicacions de Google que tenim aquí a la dreta, anem al Drive, que és el vostre magatzem del vostre compte, i aquí anàvem al botó Nou i anem a crear un document de Google. Quan se'ns obri, aquí de l'esquerra, poseu horari classe, i ara anem a crear la taula. El primer que havíem de fer era posar el full en horitzontal. Anàvem al botó fitxer, després anem a configuració de la pàgina, li donem a horitzontal i aquí marcarem en comptes de 2,54 2 centímetres de marge. I li diem d'acord. I veieu que se'ns ha posat el full en horitzontal. Ara anem a posar el títol. I el que volem amb aquesta opció d'aquí i totes aquestes que ens surten aquí és decorar-ho. Seleccionem el que hem escrit. Si no ho seleccioneu no canviarà el tipus de lletra, que els teniu aquí. D'acord? Si jo clico aquí, tenim tots els tipus de lletra que hi ha diferents. Veieu? I que es van canviant. Llavors podeu triar un que us agradi i si no hi ha cap que us agradi de tota la llista, podem anar aquí on posa més tipus de lletra i us portaran a aquesta pàgina on podeu trobar un munt més de tipus de lletra i els podeu instal·lar en el vostre Drive. Per exemple, la Poppins, se'ns posa aquí i ara li dic d'acord i me l'ha posat en el meu menú de tipus de lletres. Sí? Un cop heu triat el tipus de lletra que us agrada, el podem posar una mica més gran perquè és un títol, anem a posar fins a 20 i el posarem al mig de la pàgina. Com ho faig? No faig amb l'espai i l'arrossego fins aquí, sinó que vaig a aquesta opció d'aquí, del paràgraf, i li dic que m'ho posi al mig. Veieu? Aquí seria alineat a l'esquerra, al mig o a la dreta. I veieu, automàticament us ho posa al mig. Aquí tenim les opcions dels colors, si volem canviar el color. L'opció de subratllat, veieu que subratlla. L'opció de cursiva, que canvia el tipus de lletra cap a la dreta, i negreta. Ens marca en color blau les opcions que tenim activades. Això sempre recordeu que ha d'estar això seleccionat, si no, no us canviarà. D'acord? Molt bé, un cop ja tenim el títol fet, cliquem, donem a l'intro, posem aquí el cursor i vam dir que posàvem la lletra 14 perquè no ens sortís massa gran el requadre. D'acord? Desactivo la cursiva i això que ho tenia activat, li poso negre. I ara anem a fer la taula. Anem a inserir taula i aquí, tal com hem comptat, teníem que posar 6 cel·les per 9. Vaig fins aquí i clico i ens fa automàticament la taula de l'horari. Aquesta d'aquí la deixàvem en blanc i aquí posàvem els dies de la setmana. Veieu que m'està escrivint amb el mateix tipus de lletra que he deixat, Si ara el volem canviar, ara us explico com es fa. Mireu, selecciono, imagineu-vos que només vull canviar la de dilluns a divendres, la vull centrar, perquè m'ho faci centrat, i vull aquesta, Doncs li doneu i cliqueu seleccionant aquesta part d'aquí, llavors us canviarà el tipus de lletra, d'acord? I després, si voleu canviar el color de les lletres, també podríeu. Què més? Si ara segueixo aquí, mireu, per exemple, català, m'ho invento. Veieu que m'ho torna a posar amb l'altre tipus de lletra anterior, però no voleu aquest tipus de lletra, voleu un altre,
el que hem de fer és seleccionar totes les cel·les que ens queden, perquè ens ho faci tot igual, li dic el tipus de lletra que vull, val? Per exemple, Arial, i també li diem que ho volem centrat. Val? Llavors, ara cada cop que jo cliqui al mig, m'ho farà en Arial i m'ho farà al mig de la cel·la. Llavors podem començar a omplir català, mates, ho vaig inventant, medi, aquí posarem les hores, d'acord? 9, 2 punts, a les 9:50. Sí? D'acord. Un cop tenim tot omplert, recordeu que aquí era l'hora del pati, llavors el que farem serà ajuntar aquestes cel·les en una per no haver d'escriure pati 5 vegades. Clico aquí, selecciono això, aquesta línia, i ara damunt del que he seleccionat, aquí no, sinó damunt del que he seleccionat, clico amb el botó dret del ratolí, val? I vaig a combinar les cel·les, d'acord? Aquesta opció que tenim aquí. I veieu que us ho he ajuntat, llavors aquí podem posar pati. I aquesta d'aquí, que tenim lectura, podem fer exactament el mateix per no ficar lectura 5 vegades. Aquí posem lectura i també podem fer la del menjador. Combinar. D'acord, un cop ja tenim tot omplert i fet tot això, llavors és l'hora de posar els colors. D'acord, Podeu fer-ho canviant el tipus de lletra de la paraula, per exemple, en català, doncs així, d'acord? O aquí tenim la tecla de desfer si ens equivoquem. I veieu que m'ha desfet el que acabo de fer. O cap endavant i torno a fer el que acabo de fer, d'acord? Podem canviar el tipus de lletra, el color de la lletra així, posant tots els català del mateix color, tots els mates del mateix color, o en comptes de canviar això, simplement clico dintre, no selecciono, sinó que només clico, me'n vaig als 3 puntets en aquest cubell i canvio el fons sencer. De manera que totes les paraules que jo posi català, les posaré del mateix fons. Matemàtiques, doncs li poso blau, per exemple. Cadascú el color que vulgui. O si us ho ha dit la senyoreta, doncs el que digui. D'acord? Medi... Llavors anem omplint així el fons de totes les assignatures que teniu. D'acord? Molt bé. I per acabar, una cosa que volia fer. Sí, aquí horari de classe m'agradaria que afegíssiu el vostre nom. D'acord? Doncs aquest tipus de lletra no m'agrada, ho torno a seleccionar i la canvio. Si no us acaba de convèncer, ho podem canviar. D'acord? D'acord. Llavors aquí baix m'agradaria que afegíssiu, per ajudar-vos a insertar una imatge que us agradi, d'alguna cosa que us agradi. Com ho farem? Anirem a obrir una altra pestanya nova, buscarem el tema que vulgueu, per exemple, jo he posat Pokémon. Aquí, quan arribem al navegador i surt el buscador, el que farem és clicar aquí a imatges, perquè el que estem buscant és una imatge. Veieu que surten moltes. En trieu una, la que més us agradi, per exemple aquesta, i se'ns posa aquí al costat. Quan ja la tenim triada, amb el botó dret, en el Chromebook recordeu que són 2 dits a la vegada, en el touchpad, li doneu aquí a desar la imatge com a, o segurament també pot ser que us surti en castellà, guardar imagen como, d'acord? Cliqueu i s'obrirà la finestra de guardar la imatge. En el cas dels Chromebooks, la imatge és diferent a aquesta, però funciona de la mateixa manera, d'acord? Llavors li donem a desar, podeu posar-li un nom si voleu, i li doneu a desar. Això sí, és molt important que aquí us surti o PNG o JPG. Si surt, per exemple, web o HTML, no funcionarà, d'acord? Llavors ha de posar PNG o JPG. Si no ho posa, és que hem de tornar a buscar una altra imatge o mirar si realment l'hem guardat bé, d'acord?
li donem a desar, es descarrega a l'ordinador, tornem a l'horari, que el tenim aquí obert, recordeu, i ara anirem a afegir aquí baix, sota de l'horari, sobretot important. Si poso aquí el cursor s'enganxarà aquí la imatge. Si la tinc aquí, la imatge es ficarà aquí, ¿vale? I volem a sota de l'horari. Per tant, clicarem aquí primer, després li donarem a insereix, imatge, i com la tenim guardada al nostre ordinador, clicarem penjar des de l'ordinador. Mireu que també podria ser des d'altres espais que ja treballarem. Penjar des de l'ordinador, vaig a buscar la imatge, que és on l'he guardat, la trio i li dono a obre. Vale? Com veieu, m'ha passat de pàgina. Per què? Perquè la imatge és massa gran. Segurament us sortirà enorme. Llavors, cliquem la imatge i us surten aquestes opcions de fer-la més petita. I aneu provant fins que us càpiga amb el vostre horari. Veieu? Ara ja la tinc en un sol foli. Sí? Si encara no us hi cap així, podeu pujar aquest marge d'aquí. I així us hi cabrà millor. D'acord?